Ja, llavors, si vos ja vos hauríeu contat tot. Així és que si ho trobau, podem començar. Va bé? Germans estimats, des del principi de la Corema hem purificat els nostres cors. Avui, recordeu, és un dia de triomf. Dim al Senyor, a fi que fes per la gràcia. Déu omnipotent i etern, bondat d'aquell que viu i reina pels segles dels segles. Ara sí, anem, sí. Jesús anava davant, pujant a Jerusalem, quan era prop dels seus deixebles amb aquest encàrrec. Anava on Jesús els ho havia dit. Mentre desfermaven el pollí, van tirar-li el mantell de damunt. Ho tornaran a dir, voleu escoltar, i li feren pujar. A mesura que Jesús vos assegur que si aquests callassin, cridarien ses pedres.